Bueno, que València sigui capital mundial de l'alimentació de les ciutats és un factor importantíssim, d'una dimensió molt gran. Anem a ser referents en un tema que afecta la globalitat, al món sencer, l'alimentació, i anem a buscar solucions des de l'àmbit local, des d'una gran ciutat com és València, en cooperació amb les grans ciutats del món. Això és un fet inqüestionable d'una magnitud important i estic convençut que en aquest concepte de localitat, solucions locals als problemes mundials, globals, València va donar la talla, va donar el nivell. Tenim unes condicions òptimes d'una gran ciutat, en una horta perurbana, en mar, en muntanya. Tenim unes grans condicions per a fer bé les coses, per a continuar fent bé les coses i donar un exemple al món d'aquest saber fer i d'aquestes solucions que espera la nostra ciutadania, el món sencer, en un tema clau, com ha dit l'alcalde, que és el tema de l'alimentació, que té moltes vessants. En aquest sentit, les Corts Valencianes estaran al costat de la ciutat de València, de la FAO, per a ajudar en tot el que puguem. I estic convençut que els grups parlamentaris tindran una unanimitat per a implicar-se positivament en aquesta actuació, en aquesta cimera, aquestes tres primeres ciutats espanyoles, el comitè científic i la reunió de la FAO. Estic convençut que les Corts Valencianes estaran a l'alçada per a contribuir, per a ajudar a aquest gran objectiu de la ciutat de València i de país en aquesta gran cimera que tindrà lloc el mes d'octubre a la ciutat de València. Vicent, que és el coordinador concretament de la capitalitat de l'alimentació de 2017, a presentar aquesta capitalitat al president de les Corts. Què hem de dir? Una magnífica recepció, una voluntat de treballar conjuntament i un compromís, aquí que és la casa on es fan les lleis valencianes, etc., un compromís de treballar amb una idea. L'alimentació fins ara s'ha concebut com una carrera d'alguna forma per aconseguir més aliments. Aliments n'hi ha en el món suficients, el que no estan és adequadament distribuïts. El que volem treballar és amb una idea que ens sembla fonamental, igual que està treballant les Corts Valencianes, comptaven el tema del dret a l'aigua, nosaltres volem treballar el dret a una alimentació sana. I aquesta és la gran idea que nosaltres volem desenvolupar al llarg de 2017 i que volem arribar a una trobada amb tots els alcaldes de les grans ciutats del món, precisament per a impulsar aquesta idea. Necessitem fer polítiques per alimentar a tota la població i hi ha dos grans problemes. Hi ha gent que té una mancança d'aliments, en les ciutats també d'una manera important, i hem de treballar per a eliminar la fam, que és una idea fonamental, però a la vegada apareix un altre problema que cada vegada és més important. Hi ha molta gent que s'alimenta inadequadament, que pateix problemes d'obesitat, que consumeix un excés de sucre, que consumeix un excés de greixos, que es dedica al fast food, que s'oblida que hi ha llegums, que hi ha verdures, que hi ha fruites i que això ocasiona una sèrie de problemes en aquests moments sanitaris que jo que donava classes als meus alumnes de temes de salut alguna vegada sempre acabàvem dient el mateix. En Espanya els problemes fonamentals de salut no són els causats per uns microorganismes, són els causats per unes males pràctiques en quant al consum alimentari, en quant al fumar, en quant al beure, una sèrie de coses d'aquest tipus. El que volem, per tant, és treballar aquesta idea i amb això ens hem plantejat que anem a fer el 20-21 d'octubre serà la reunió a nivell mundial d'alcaldes, però abans volem fer un simpòsium sobre temes científics i sobre temes jurídics i volem fer també una trobada en el mes de setembre a nivell d'alcaldes del País Valencià i a nivell d'alcaldes de tota Espanya, un nivell més reduït, per a popularitzar i per a dinamitzar aquest tema. Què anem a fer al llarg de l'any? No volem que això passi com una falla, com em deia abans Enric, sinó que volem que d'alguna manera al llarg de l'any desenvolupar una sèrie de tasques importants. Mireu, en primer lloc ens importa l'agricultura, evidentment, fer una agricultura de proximitat, una agricultura amb el mínim de productes tòxics, d'insecticides, de plaguicides, etc. Per tant, pensant molt en una agricultura biològica, una agricultura ecològica, una agricultura de quilòmetre zero, per tant, molt sostenible, i això ens implica també parlar
de tot el tema de comercialització, volem parlar molt dels mercats, volem parlar molt de la tira de comptar, que està concretament en el mercat d'abastos, i volem parlar molt poc de l'agricultura universal, l'agroindústria globalitzada, etc., perquè pensem que la que importa més és aquesta. Volem parlar també després d'una altra sèrie de temes, com és concretament potenciar l'agricultura de proximitat, potenciar els horts urbans i potenciar també l'educació. Aquesta és una altra línia per a nosaltres fonamental, l'educació en l'escola i en les famílies sobre les formes de menjar. Per desgràcia, la dieta mediterrània s'està perdent, encara que estem al costat de la mar, i hem de tornar a recuperar-la perquè és la dieta que tots els metges, tots els nutricionistes ens diuen que és la dieta més saludable, i és una qüestió. A la vegada, volem treballar en un altre aspecte que ens sembla fonamental, i és el tema de es tiren molts aliments, se'n van a l'abocaor i hem de reutilitzar aquests aliments, hem d'utilitzar-los i hem de treballar per a que ninguna persona en aquests moments patisca gana en aquesta ciutat i en l'entorn proper nostre. Aquests són els objectius, són objectius molt amples, són objectius que l'altre dia presentàvem al president de la Generalitat i que avui hem volgut presentar al president de les Corts perquè ens sembla que hem d'anar treballant-ho a tots els nivells.